L'Ajuntament de l'Espluga de Francolí tornarà a activar les zones blaves del municipi a partir de dilluns. Des de l'inici de la crisi derivada de la pandèmia de la Covid-19, el servei era gratuït. Ara, una vegada recuperada la mobilitat després de les fases més dures del confinament, s'haurà de tornar a pagar per garantir la rotació de vehicles. Per minimitzar l'impacte, els establiments comercials de la zona podran repartir entre els seus clients tíquets de 30 minuts gratuïts. D'altra banda, mentre el mercat setmanal es segueixi celebrant a la plaça Montserrat Canals, es podrà seguir aparcant a la zona blava de la plaça de l'Església els dies de mercat.